En primer lloc, té la paraula en nom del grup parlamentari de Junts per Catalunya la seva presidenta, la diputada senyora Mònica Sales de la Cruz. Gràcies, president. Conseller Dalmau, sort que venia amb humilitat. En tot cas, conseller, el reconeixement l'ha de demanar a totes les persones que han quedat tirades a les andanes i que no han sabut quin tren podien agafar per anar a treballar, per anar al metge, per anar a la universitat. Aquest és el reconeixement que hauria de demanar. Mire, la seva compareixença avui només tenia sentit si era per demanar el cessament de la consellera Paneque. Era l'única manera que tenia de poder ser mínimament creïble. I no ho ha fet. Una oportunitat perduda de liderar el país en un moment de caos, de col·lapse i de poca transparència. Perquè les disculpes sense conseqüències no tenen credibilitat. Les responsabilitats no s'assumeixen amb discursos, s'assumeixen amb decisions. Per això, la primera havia de ser aquesta: fer plegar la consellera Paneque, no per tacticisme, sinó per 3 raons que ara li explicaré. La primera, perquè era un col·lapse anunciat, no és nou, i no l'ha evitat. La segona, perquè quan la crisi ha esclatat no l'ha sabuda gestionar. I la tercera, perquè qui no ha sabut gestionar el desastre no pot liderar la solució. I no diguen que no estaven avisats, perquè fa gairebé un any, a petició de Junts, ja vam aprovar la seva reprovació i la petició del seu cessament en un altre moment de mala gestió. Les bones paraules i les bones intencions ja no serveixen i les excuses tampoc. L'hora és greu, és molt greu i ja n'hi ha prou. Les promeses i la propaganda, que van com un rellotge perquè en això són uns experts, no faran possible que Catalunya pugui tenir una cosa tan senzilla com hi ha en qualsevol país avançat, que els trens funcionen, que els treballadors puguen arribar a la feina sense l'angoixa diària de si els trens fallaran o no, o fins i tot de perdre la feina o d'haver-ne de rebutjar per culpa de Rodalies, que els estudiants puguen assistir a classe o a presentar-se a un examen, que la gent pugui tenir la certesa que podrà arribar al metge i que les empreses no perden competitivitat per un servei ferroviari indigne. Això a Catalunya no passa. Volem que Rodalies deixi de ser una loteria i siga un servei públic i, sobretot, volem que la gent no tinga temor d'haver d'agafar el tren. Perquè no només hi ha hagut la suspensió del servei, les anul·lacions i els retards. Hi ha hagut diversos despreniments a les vies, malauradament amb una víctima mortal, i, òbviament, aprofitem novament per traslladar des d'aquí el nostre condol a familiars, amics i a companys. No es pot posar en risc la vida dels passatgers i dels treballadors. Els trens han de ser puntuals, sí, però primer de tot han de ser segurs. Que hi hagi 23 punts negres o 30, que ens ha dit avui, a la xarxa de Rodalies i que les obres no es facin de manera immediata no transmet cap mena de confiança, tot el contrari. I que la solució siga que el govern i Adif es comprometen a avaluar les àrees crítiques en una reunió cada 2 mesos, encara menys. Estem cansats d'anuncis buits, de reunions, de comissions, de plans que no serveixen per a res, només per a la propaganda i per a guanyar temps. I dic això dels 20 o 30 dies perquè aquesta informació no la tenim actualitzada perquè vostès han decidit de suspendre les reunions amb els grups parlamentaris malgrat aquesta situació encara és viva. Rodalies a Catalunya és un sistema fallit, conseller, i una part del problema és d'incompetència del seu govern. I ja n'hi ha prou de tanta incompetència. Aquesta setmana han deixat l'autogovern de Catalunya per sota terra. Han fet completament en ridícul i han deixat abandonats i desinformats milers de catalans. El govern de tothom deixa sense trens tothom. El govern de tothom genera inseguretat a tothom. Repassem-ho. Repassem-ho telegràficament, repassem el que ha passat els últims dies perquè és el perfecte reflex de la seva improvisació, descoordinació i desinformació. Una situació, en resum, esperpèntica. La cronologia, sí, jo també faré la cronologia. Dimarts a mitjanit suspenen el servei, però molts usuaris no ho saben fins a l'endemà quan ja són a l'estació.
Dimecres anuncien que dijous funcionaran els trens, concretament ho anuncia vostè tot orgullós. Suposo que pensava que havia superat la crisi i que l'havia superada amb nota. I res de res. Els maquinistes es planten per falta de seguretat i els usuaris, un altre cop, perplexos a les andanes. Vostès diuen blanc, els canals de comunicació oficials de Rodalies diuen negre. Vostès diuen represa del servei demà, els canals de comunicació oficials de Rodalies l'endemà diuen no es presta servei per causes operatives. Divendres reprenen parcialment el servei, però una esllavissada a l'R11 torna a aturar-lo. Dissabte a les 3 de la matinada diuen que aturen la circulació, però Renfe els contradiu i a les 12 del migdia ordenen parar màquines. La resta de dissabte i de diumenge sense trens. I diumenge confirmen que dilluns sí, que dilluns torna a Rodalies i que torna amb la seva normalitat habitual. Però atenció, dilluns, inici del servei a 5:15, interrupció del servei a 7:15, inici a 7:15, interrupció també a 7:15 i inici al cap d'una estona, però no amb la totalitat del servei i amb les incidències habituals. Si l'hora no fos tan greu, jo els diria que han guanyat el joc dels disbarats, conseller. Caos i desconcert. Un trist espectacle i un gran desgavell. I sí, caos. Ho poden preguntar a la ciutadania. I hem de recordar que dels últims 7 anys i mig, vostès han presidit Renfe durant 6 anys i mig. El PSC ha estat tot aquest temps al capdavant de Renfe i el PSOE està al capdavant del govern d'Espanya i, per tant, d'Adif i Renfe des de fa gairebé 8 anys. Els hauria de caure la cara de vergonya. Conseller, el joc dels disbarats no surt del no-res, surt de la seva incompetència, que és conjuntural, perquè confiem que no duren massa al govern i, sobretot, surt de la dependència de Catalunya a l'estat espanyol, que aquest factor, malauradament, sí que és estructural. Vostès mai no s'han plantat davant del govern espanyol i mai no ho faran, ni en aquest tema tan greu ni en cap altre, perquè ja ho hem vist en reiterades ocasions. Són el mateix, PSC i PSOE són el mateix. Rodalies és el resum perfecte d'un model autonòmic centralista i jacobí que menysté volgudament i de manera sistemàtica Catalunya. Desinversió crònica, manteniment insuficient i degradació sostinguda. No és una casualitat. És una voluntat expressa, forma part d'una estratègia premeditada per fer caure Catalunya en la decadència. Posem-hi dades, perquè aquí no hi ha opinió, hi ha números. Per començar, Catalunya arrossega un dèficit històric amb 51.000 milions d'euros en infraestructures i el 75% és en matèria ferroviària. Per tant, més de 38.000 milions que deu l'estat espanyol a Catalunya en aquest àmbit. Amb aquests recursos, la situació a Rodalies seria absolutament diferent. Però vostè, conseller, podria dir això és culpa del PP, això és culpa de la dreta i, per tant, anem a mirar què fa el seu partit, el PSOE, quan governa. Vostè que s'omple la boca amb les dades de les inversions. Xifres oficials del govern espanyol sobre l'execució dels pressupostos de l'Estat en el primer semestre del 2024. I no tenim més dades perquè estan incomplint la llei, ja ho deu saber, són les últimes que tenen publicades. Grau d'execució dels primers 6 mesos del 2024. Madrid, 58%. Catalunya en el mateix mig any, 20%. Mirem un any sencer. Anem a buscar les dades del 2023. Madrid, 212%. Catalunya, 45%. Amb aquestes dades no fa falta afegir-hi cap descripció més. Aquest incompliment volgut i sistemàtic perjudica els 8 milions de catalans. Voten a qui voten. I vostès ho permeten. Per cert, pensen demanar a la ministra Montero que publiqui d'una vegada totes aquestes dades pendents, perquè fer-ho no és una qüestió de voluntat política. Fer-ho és una qüestió de compliment de la llei. De fet, ens sorprèn que ara exigeixen solucions immediates a Renfe i a Adif quan el PSC ha votat tots els pressupostos de l'Estat i, per tant, ha avalat i ha assumit tots els incompliments del govern espanyol. I mire, sí, escoltant-lo a la sessió de control, escoltant-lo a la compareixença, potser sí que s'està preparant de venir a la manifestació del dia 7 de febrer. I, evidentment, també ens sorprèn que demanessin dimissions a Renfe i a Adif, que són del seu mateix partit,
i sense abans haver assumit responsabilitats des del govern, amb la dimissió de la consellera Paneque, com li deia abans. Amb dimissions tècniques no n'hi ha prou i vostè ho sap. No intenten tapar les responsabilitats amb cap de turc. Calen dimissions de primer nivell de la consellera Paneque i del ministre Puente. La cambra avui li ha dit amb una àmplia majoria. Després de tot aquest despropòsit, avui, conseller, li faré una petició formal. Com que ja hem vist que no tenen ni la més mínima intenció de cessar la consellera Paneque i que vostès persistiran en l'error, la petició que li fem i que li demanem formalment és que aturen l'actual traspàs de Rodalies. Aturen-lo, rectifiquen, facin marxa enrere. No volem un traspàs en fals, amb Renfe amb una majoria absoluta dins l'empresa mixta i amb un nou menysteniment per a Catalunya. Volem un traspàs 100% català. Aturen aquesta negociació. Aturen aquesta negociació amb els seus socis d'Esquerra Republicana, si us plau, i recapaciten. I els anuncio que portarem aquest punt a votació en el proper ple perquè volem la Renfe fora de Catalunya. Hi ha una pregunta que és simple i ho explica tot. Perquè a Catalunya hi ha uns trens que funcionen i uns trens que col·lapsen. Si el país és el mateix, si l'orografia és la mateixa, si el clima és el mateix, en un cas la normalitat en el servei és que els trens vagin puntuals i amb regularitat i en l'altre cas la normalitat en el servei és que els trens acumulen avaries, retards i caos. La diferència és una. Els ferrocarrils de la Generalitat depenen de Catalunya, Rodalies depèn de l'Estat. Quan la clau és aquí, el servei funciona. Quan la clau és a Madrid, el servei falla. No és mala sort, és no tenir el poder de decisió. Si la clau continua en mans de Madrid, Catalunya continuarà en el col·lapse. I nosaltres no contribuirem a mantenir aquest desgavell i vostès tampoc no ho haurien de fer. Entre la Catalunya dels ferrocarrils i la Catalunya de Rodalies, volem la Catalunya de ferrocarrils. Sumen els seus 19 diputats del PSC a Madrid a favor d'un traspàs real, efectiu i 100% català. Defensen Catalunya i deixen de defensar el PSOE. I els partits independentistes, de la mateixa manera que fa setmanes que demanem un front comú pel tema del concert econòmic, pensem que també és necessari fer extensiva aquesta força pel traspàs integral de Rodalies. Cal un front comú per Rodalies. Si sumem la nostra força a Madrid, tenim una oportunitat històrica per obligar el Partit Socialista a moure's. I mentrestant, des de Junts, propostes concretes i efectives que ja va anunciar ahir el nostre portaveu Salvador Vergés i que avui ha tornat a citar durant la sessió de control a la consellera Paneque, relacionades amb la inspecció, amb els talls de servei, amb les alternatives, amb les compensacions econòmiques, les responsabilitats i la governança. No són un titular. Les registrarem en forma de moció i les portarem a votació en el proper ple i, si em permet, les mencionaré de manera ràpida. Com a mesures de xoc, un equip tècnic de ferrocarrils i professionals independents de Renfe i Adif per auditar la xarxa i els trens, fer talls quirúrgics i no amb suspensions generals, garantir plans alternatius de transport gratuït i dimensionats, aixecar els peatges diversos mentre no hi hagi servei, aprovar compensació a empreses i treballadors, liderar una comunicació clara, constant i directa amb els usuaris, començant amb la incorporació de les plataformes a les seues reunions de coordinació i, finalment, reclamar a Renfe i Adif els costos directes i indirectes del col·lapse i portar-los als tribunals, sí, per responsabilitat civil i per responsabilitat penal. I com a mesures estructurals, mentre no hi hagi un traspàs 100% català, resoldre el contracte de prestació amb Renfe i assumir des de Catalunya la direcció del servei a través de ferrocarrils. Forçar que la puntuació en les adjudicacions de contractes d'obres ferroviàries tinga en compte la durada i els costos dels plans alternatius de transports necessaris i planificar una xarxa ferroviària i de mobilitat que interconnecte el país de manera descentralitzada, sostenible, eficient i amb integració tarifària. I ara, conseller, torni a sortir aquí, mire'ns a tots els ulls i torne'ns a dir que Junts no fa propostes. Torne'ns-ho a dir, si vol. Perquè nosaltres som aquí per fiscalitzar, però també som aquí per exercir d'alternativa a aquest despropòsit. Som aquí per generar les propostes que el seu govern no té, som aquí per liderar des de l'oposició amb transparència, amb rigor i amb anàlisi de la situació. No acceptem la resignació, no acceptem que es normalitzi el col·lapse i que el país quede aturat. Nosaltres, conseller,
Certament hem vist que aquesta crisi els ha posat a prova i Déu-n'hi-do que malament que estan superant aquesta prova. Davant les excuses, responsabilitat. Davant el col·lapse, solucions. Davant la resignació, ambició. Davant la incompetència i la dependència, independència. Menys Espanya i més Catalunya, menys Renfe i més ferrocarrils de la Generalitat. Moltes gràcies.